Aquí se'ns han portat al riu. I vinga, al ataque. I anem tirant. Vinga, fot-li. Morning! Clar, això, en època de pluges, doncs no es pot travessar. No es pot travessar. El que nosaltres pensàvem que era una simple carretereta. Ja marxem de Malawi, un país que ens ha agradat moltíssim, direcció cap a la frontera amb Moçambic. I hem tret calés perquè ens havíem quedat sense, per poder pagar la road tax i tot això. Hem de canviar els nostres quanxes malaios en meticals de Moçambic. Metical es diu. És el nom més lleig. Ai, sí. Quants meticals tens? No sé. A mi m'ha pujat la febre, tinc meticals. Sí, no sé si són meticals o meticals, no sé com se pronuncia, Metricals? però és horrorós. Vols que lliguem a explicar ja? Ah, sí. Ha arribat el moment, doncs, de fer el resum de Malawi. A veure, com us explicaríem això? Malawi, per nosaltres és un destí molt interessant, per si voleu fer, per exemple, 2 setmanetes. Sí, 15 dies. Està Molt, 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 molt bonic, on veureu el que és l'Àfrica al 100%. I a més la gent és superamable, És una amabilitat extraordinària, Sí. de veritat. no hi ha cap problema de seguretat, La policia és la policia ni ens ha mirat, vull dir, no. ni res. Carreteres més o menys estan bastant bé, Es pot anar amb cotxe per tot arreu, hi ha bastant bé. algun tros que té forats, però així en general estan bastant bé. Comparat amb la resta, és mel. Exacte. L'època seca coincideix amb les vacances de juliol i agost, amb la qual també és d'agrair. Destacable, el llac Malawi, omnipresent, podríem dir. Sí. A tota la zona del llac Malawi té platges que van tenir un problema amb un tifó, ens va pujar molt el nivell del riu, però realment les platges són xules. I la zona que no està al llac Malawi és muntanyosa, amb la qual hi ha possibilitats de fer moltíssimes excursions. També té algunes illes per visitar, amb la qual així ja combines absolutament tot. L'aigua és molt transparent, normalment està calmada, És bonic, la muntanya és bonica i el llac és bonic. Per això creiem que és un destí molt interessant. És que aquí, Malawi, és un lloc molt pobre. Molt pobre. És d'aquests llocs on diuen que la gent no arriba a tenir €1 al dia, doncs aquí és un lloc així, i jo crec que és el 90% de la gent, o el 95% de la gent, sí. o tothom. Menys a les ciutats, hi ha una part de la gent que ja veus que és d'una classe social més elevada. Sí. Però la resta és un país molt petit, de 100.000 km², o sigui, tampoc és res de l'altre món, però està superpoblat. Té una població de quasi 30 milions d'habitants. Déu-n'hi-do. Sí. Per tot arreu hi ha poblets. I una altra cosa superdestacable d'aquest país és que la gent està a la carretera, als camins. Veus gent constantment. És un lloc que és complicat de conduir per això, perquè hi ha molta circulació de bicicletes, moltíssima. I moltíssima gent caminant pel mig del carrer. O sigui... Hi ha poques motos i molt pocs cotxes. Pocs camions, també. No? Hòstia, camions, diria que només n'hem vist d'aquells petitons que porten gent que van al camp. No n'hi ha. No. Amb la qual te sents bastant segur. Però sí que és veritat que has d'anar en compte amb les bicicletes, perquè és que n'hi ha moltes, moltíssimes. Hi ha moltes, van molt carregades, porten llenya... És transport. Sí, és tot transport. A part de gent, que això també ho hem vist, que això és el primer lloc que hem vist els bicitaxis, els ciclotaxis aquests a les ciutats. Les bicicletes serveixen per transportar tot, la fusta, el carbó, les branques aquestes que fan servir pels sostres, bueno, les patates, tot. Els homes van amb la bicicleta i la càrrega, que també n'hi ha de dones que ho fan, però gairebé tots són homes, els de les bicicletes. Sí. Una cosa molt curiosa, que ells mateixos produeixen els totxos. Ho diem perquè hem vist a molts països que són els xinesos. Aquí fan producció pròpia perquè quan van venir fa més de 100 anys els missioners anglicans escocesos, això. van portar aquesta forma de fer. I ho fan amb uns forns. No són forns d'aquests d'altes temperatures,
són forns artesanals, es couen allà dintre. Realment dona un resultat molt millor. Però què passa? Que tenen el problema del ciment. Tot ha pujat molt, aquí a l'Àfrica també. Tenen els totxos que estan bé, però després entre els totxos no poden posar el ciment i posen fang. Llavors què passa? Que quan plou, Es va desfent. tema serveis, no? Les carreteres estan més o menys bé, electricitat n'arriba a tot el país, pous d'aigua en tenen per tot arreu, perquè aquí l'aigua realment no falta. Cultiven molt, patata, cassava... Aquí tenen moltíssimes pomes. Sí. Hem vist pomes per tot arreu, encara que no hem vist cap arbre fruiter, però pomes n'hi ha per tot arreu. Bananes, Lo típic, evident. El moresc, diguéssim, és com el producte estrella de tot el país. Els encanta el moresc, vale? Llavors necessiten fertilitzants per fer créixer el moresc, perquè si no, no creix prou. Però clar, quin és el problema? Que com que no tenen recursos, depenen bastant de les collites que hagin tingut l'any anterior. Com a quasi tota la part de l'Àfrica aquesta occidental que hem visitat, tenen la pasta, Aquí es diu encima. aquí es diu encima. I la diferència és que aquí està feta amb moresc, no amb la cassava que fan a tot arreu. També la fan amb cassava. Però els agrada més amb moresc. Exacte. Què més mengen típic? El típic que es ven, hi ha llocs del carrer que el que fan és amanida i patates fregides. Un plat bastant típic que val 50 cèntims. Vale, ja ho sé, no és el més saludable del món, però és el que hi ha. I també hem quedat parats, molt parats, de veure les dones portant aquests quilos de llenya. És veritat que arriba l'electre a tot arreu, però hi ha molta gent que no se'l pot permetre. El nostre guia, per exemple, no es pot permetre això. Llavors, ells utilitzen la llenya per cuinar, amb la qual necessiten anar com a mínim una vegada a la setmana a buscar llenya. I hem vist com baixaven de la muntanya amb aquests fardos. És que és inhumà. Sí, sí. I hauríeu de veure la baixada que fotia. I anaven descalces. Sí, sí. Bueno, Home, a mi, de Malawi, si has de destacar alguna cosa, són les postes de sol del llac Malawi. És una posta de sol que no havíem vist. Aquí és curiós, perquè el sol se'n va, com a mínim en aquesta època de l'any, a les 5 de la tarda, 5 i poc, ja se'n va el sol. A les 6 és negre. i en aquest impàs, Comença a fer tota una tonalitat de colors que jo això no ho he vist a la vida. O sigui, des de groguencs fins a taronges fins a vermells i liles. És impressionant. Jo no sóc d'aquestos de posta de sol, al final, o sigui, impressionant, de veritat. I l'amabilitat del personal. O sigui, hem gaudit molt perquè, tot i que l'anglès hi ha molta gent que no el parla molt bé, però quan el parlen et volen explicar coses, llavors és superagradable perquè... Sí, són més actius que en altres països. Intenten d'explicar-te una mica, intenten de saber una mica. Ens ha agradat molt que vam visitar aquestes escoles de primària i de jardí d'infància. Ens va agradar molt L'experiència. Ens va agradar molt de veure el que hi havia, perquè realment és bastant dramàtic. Vam intentar que ens expliquessin quins eren els problemes que tenien, de saber quina visió tenien ells sobre nosaltres, perquè això també ens interessa bastant. Tenen una vida molt més dura, moltes menys facilitats I zero oportunitats. Zero oportunitats, exacte. O sigui, aquest és el problema. Fins aquí el resum de Malawi. Vingueu a veure-ho, perquè de veritat que val la pena, Un dels països que aconsellem Totalment. per unes vacancetes. El tema dels calés. Ok. Canviem els calés aquí. Thank you so much. For eating for bonus. I don't know what's this. Eating, eating. For enjoy for sex. Hey. I enjoy. Take it. Yeah. You can use it. Yeah. Sweetie. Mireu això. Sweetie? Like A veure. sweetie. Or can you it's cook? com- You can cook using it for tea. You're drinking. Ah, it's like a tea. Yeah. It's for sex. Yeah, for sex. For power, for fuck. For favor. Fucking too much. This guy, this guy. Okay. Yeah, using it.
Acabem de passar la frontera, hem creuat Malawi i ara entrem a Moçambic, que realment és la complicada. La que passa en aquesta ens han volgut fotre el pèl amb el tema del canvi, però llavors ens hem posat així ferroquillos, sobretot la Noe, i llavors, sí, és que no li agrada que l'enredin. I llavors hem creuat la frontera i aquí ens han fet un canvi, no et diria molt millor, però com a mínim més o menys adequat. Ja ens han fotut 5 euros, però és que ens en volien fotre 10. Aquí tenim 700? 750. Perfecte, amb la qual ja podem pagar això, que és el que volíem. Perquè és que no ens donàvem ni per pagar el que necessitem pagar. Que de verdad, Yep. Hello! How are you? I'm good in this area. So, Do you need the... From Spain? From Spain? Yes. Yeah. What's your agenda on there, that side? Yeah, we go to holidays. Holidays? Holiday. Yeah. You're just going for a vacation? Yes. Yeah. Alright. Nice to meeting you. So, when you're coming back, Thank make you. sure you remember us. Okay. Okay. Thank you so Sure. much. Bye bye. Thank you. I aquesta és la típica trobada amb uns militars o amb uns policies, perquè veieu que això no és un drama de cap de les maneres. O sigui, te'ls trobes, són superamables, la gran majoria. Que n'hem trobat algun d'una mica així? Sí, però és ridícul, no es pot ni explicar, la veritat. Jo m'he trobat més policies amb mala llet a Tarragona que no. Jo tinc més mala llet. Bueno, anem a veure què tal ens dona l'entrada a Moçambic. Hem travessat la frontera, ja som a Moçambic. Ja som a Moçambic. El nostre 19è país, em sembla, o 18è? No ho tinc clar. 19è, no? Bueno, és igual. Però aquí hi havia un munt de fixes molt pesats, Molt pesats. Però no hem pagat ni un duro. Bueno, Això. la d'immigració diu o $10 o 650. I el del tip te diu, no, o $10 o 750. Puja't 100 metres i caire així per la patilla. Hi ha coses que no controlem al final. Ara ens n'anem a un càmping que està en una ciutat que es diu Tete i serà de nit, o sigui que ja demà es veiem. Bon dia des de Moçambic. Bon dia des de Moçambic. Aventurilla matutina, necessitem anar, doncs això, a treure calés, a comprar targeta al telèfon, a fer l'assegurança del cotxe. Bé, total, que com que no tenim calés, hem hagut de passar un toll, un peatge, diguéssim, que és un pont que hi ha aquí per entrar a la ciutat, que no viu un euro. I que no podeu passar, perquè clar, no tenim calés, ni no tenen targeta per pagar, llavors hem hagut de deixar el passaport de l'Òscar. Il·legal. Hem anat al sufragi, el primer que hi ha després del pont, no hem pogut pagar amb targeta. I ara anem a travessar un altre pont que ens han dit que en teoria no s'ha de pagar per buscar l'altre Shoprite per treure calés i a veure si no anem així indocumentats. Un minut de taparrabos, aquí. Ja us ho explicarem. Sí, que tenim el Shoprite que està allà. Ah, exacte. Crec que hi ha molts venedors de fruita per al costat dels supermercats, com allà. Són les 5:30 de la tarda, s'està fent fosc. No s'està fent, s'ha fet fosc. S'ha fet fosc, ja, definitivament. I hem parat en una ciutat que hi ha abans del lloc de càmping. I hem anat a veure 3 opcions d'allotjament. I bueno, no us ho vull explicar. Cutres, però una cosa... Per allà, no? Per allà. Allà la nena, però t'ho veiem. Així recte, per aquí, on ve el cotxe. Una habitació cutre és salxitxera, però cutre allò, desbandejat total, bueno, 25 euros. I després hem anat a una altra que
tenia com un descampat, com si fos de la guerra, i aquell valia 44. O sigui, era una autèntica porqueria. Quan hem vist aquell llaç de cabell, hem dit, això què és, tio? Bueno, és que tu no has vist el lavabo de l'últim. Sí que l'he vist. Ah, sí que l'has vist. No he entrat, però l'he vist de fora. Però no pagarem 25 euros. 25 euros. 25 euros per una merda que alguna vegada no hem tingut més remei. Hem pagat 8 euros, 10 euros, 15 euros. Això sí que ho hem pagat. Feia temps que no veiem uns allotjaments tan malament. Sí. A Malawi no n'hem vist ni un així. I el país era molt més pobre. Sí. Un desastre. Així que res. Hem de decidir que anem a fer càmping, el que passa que clar, comencem un caminatxo i no sabem com serà això. I està fosc. Aquí t'has de tirar a l'esquerra. Això és un caminatxo que estem pujant en primera. Flipes, demà per baixar, això mullat fa por, Bueno, i demà ho que seguirem, bonic. perquè hi ha tota la ciutat a baix, que estem dalt de la muntanya, és un tipus omba. Aquí perquè tenim assenyalitzat el càmping aquest, perquè és que no ho saps si aquí dalt trobarà res. Bon dia! Perdoneu la cara, estic dormit. Ens acabem d'aixecar. Ahir vam arribar de nit, molt de nit, com poques vegades hem arribat, molt de nit. Ahir la nit, evidentment, no veiem res. És xulíssim, mireu, Us volem ensenyar una cosa que és supertipiquíssima de tots els països colonitzats pels portuguesos. Això li diuen pastel de nata, però realment per nosaltres és crema. Està superbo. A Angola ho fan calentet, aquí no. Aquí ho tenen en un lloc que està la crema calenteta. És com una pasta de full, Però la crema normalment està líquida. Exacte, normalment la crema està més líquida que això. Boníssim. És que a l'Òscar no li agraden gens les coses dolces, ja ho sabem. Ara anàvem a veure un llac, pensàvem anar per un lloc, però hem vist que no. I ens anem cap al llac, però per una altra banda. Allí dinarem i després ens anirem cap a una població que es diu Chimoio, on esperem poder dormir. Una altra cosa que també us volem explicar és que cada vegada que anem a una habitació ens pregunten «Però què voleu, una habitació o voleu dos?» Un quarto. Nosaltres diem, és que estem casats ja fa 20 anys, Tots escandalitzats. La teoria que tenim És que si dormen junts és per fer alguna cosa. Exacte. Si van a dormir, s'agafen dues habitacions. Si vas a dormir junts, ho has de fer. Punto, s'ha acabat. És com una norma. Cada vegada que demanem un quarto sol és com... que marranos. Sí. Bon dia, avui hem descansat amb aquest càmping molt bonic, amb molta ombra i una temperatura excel·lent. Aquesta nit ens hem despertat perquè sentíem pum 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 i gent cridant. Però bueno, tampoc hem fet molt de cas. Ara som tranquils de veure. No ens afecta massa, la veritat. Aquest matí, quan ens hem aixecat, hem preguntat al noi que està aquí de responsable i diu, sí, és que hi ha elefants, estan fent fugir els elefants. Es veu que hi ha uns responsables al poble, és un poble que està aquí al costat, i quan veuen elefants utilitzen tambors i fan soroll perquè no vinguin, perquè clar, els destrossen els conreus i es mengen tot. És que són enormes i... Són molt bèsties, els elefants. Ho arrasen tot. Són molt bèsties. Perquè es feu una idea, és com un porc senglar. De proporcions desmesurades. Però de proporcions desmesurades. Llavors avui tenim una jornada històrica, una jornada molt llarga. Hem de fer quasi 400 quilòmetres a la costa. Aigües cristal·lines, sorra blanca, barreres de corall i això et permet de fer l'esnorkel i de fer el
això és el que anem a fer. Ha arribat l'hora d'anar cap al vaixell. Pensàvem que eren 8 i sabem 18.